No podem, però, seguir esperant l'acord dels partits per reprendre el camí mentre veiem cada dia renúncies i divisions que creen frustració. Tenim presidents simbòlics, lleis simbòliques, governs simbòlics. No som un país simbòlic. Som un país de debò. N'estem farts de la divisió i de la tàctica. I exigim ja una estratègia. La paciència de la gent no durarà per sempre. Partits independentistes, sit and talk. Parleu i proposeu. Nosaltres tenim una proposta. Treballeu per sumar més del 50% a aquestes properes eleccions. I després, respecteu el mandat de l'1 d'octubre i declareu la independència.